Hola, benvinguts a aquest nou vídeo explicatiu de les seleccions de formatges que us oferim a la nostra botiga online. En aquest cas, estem parlant de la selecció especial número 24, que la trobeu a la venda a la nostra botiga online xerigots.cat/botiga, on trobareu aquesta i d'altres seleccions. Sense res més, recordeu, caixetes, aquestes caixes venen amb aquests 10 formatges envasats al buit i en el qual teniu també un full explicatiu on teniu l'explicació de cadascun. Però si voleu més, ara us explico i així els podem identificar millor. I aquells que encara no us heu decidit, doncs us acabo de convèncer per adquirir aquesta selecció a través de la nostra botiga online. Primer dels formatges, Brie de Meaux, és un clàssic entre clàssics nostres, aquest formatge, formatge de llet crua de vaca francès de la regió de Brie, de la Vall del Marne. Veieu doncs, que no és d'aquests amb la pell tan blanqueta, sinó que nosaltres l'hem afinat 21 dies més per donar-li aquest toc una mica més intens a la pell i a més aquesta cremositat a l'interior. Els que coneixeu, els reconeixereu de seguida i els que no, descobrireu un Brie magnífic, Brie de Meaux, el primer de la nostra selecció. Següent formatge, ens n'anem a Múrcia, que era agafat aquest rull d'ovella. Fixeu-vos quina pell que té, espectacular, i el seu aroma que ens arriba fins aquí, d'acord? Un formatge, veieu, que és com un rull, aquestes que són una mica més llargs, teniu aquí una porció, veieu tota aquesta part una miqueta més proteolitzada, una mica més tendra, que després en boca se'ns fondrà. Formatge de llet crua d'ovella d'una formatgeria de Sant Javier, Múrcia, especialitzats en formatges d'ovella. Aquest és un d'aquests espectaculars que també us la cremositat en boca i el seu gust animal també us sorprendrà. Un formatge, segon formatge d'aquesta selecció. Tercer formatge, un altre clàssic entre clàssics nostre, en aquest cas el Garrotxa, un formatge, veieu quina pell com nosaltres l'afinem per donar-li aquest aspecte més fungat i a més més protegit i a més aquesta part interior una miqueta més més intensa. Estem parlant del Garrotxa, és un formatge de llet crua de cabra que l'elaboren a Borredà, al Berguedà, que ens quedem a Catalunya, un formatge clàssic de cabra català. En aquest cas no us deixarà indiferent. Us preguntareu tots, moltes vegades us feu la mateixa pregunta, ens han de menjar la pell? Nosaltres us demanem que us la mengeu, són formatges artesans, formen part de l'experiència formatgera. En alguns casos, com en el cas del Garrotxa, vosaltres tasteu, potser trobeu un toc més intens, un toc més amarg. Si no es combina amb el que esteu prenent o el que esteu acompanyant, doncs la retireu. Però si quan us ho mengeu us encanta, continueu menjant les porcions amb la pell. Segon formatge, un formatge molt especial. Nosaltres començarem a treballar amb aquest tipus de formatges ben aviat i aquí us comencem doncs, a fer un tastet d'aquest tipus de formatges. Comencem amb el Gavitú, un formatge també clàssic francès. Aquest, en aquest cas, és de la formatgeria Mons, afinadors de França. Treballen amb molts formatgers locals, petits formatgers, i els distribueixen per tota Europa. En aquest cas, Mons és una gran formatgeria, gran família d'afinadors. Què tenim aquí? També tenim un formatge, veieu, que sembla que sigui una miqueta més tendre, sembla que sigui res complexa, però ho és molt. Si ho ficareu en boca, trobareu matisos de moltes coses, de nou, sobretot aquest toc fungat, aquesta aportació que li dona la pell, un formatge super elegant, molt, molt, molt xulo. Segon formatge, tornem a Catalunya, un lligat d'ovella, mètode lligat, fixeu-vos com és la pell, que ha estat lligat amb un drap de cotó, d'acord, que li ha donat la forma, aquí teniu una de les porcions. Aquí ja passem
a formatge d'ovella, llet crua d'ovella. Aquí ens n'anem a la Plau d'Anglesola, al Pla d'Urgell, uns formatgers que ens agraden molt. Veieu aquesta pell super ben treballada. En boca trobarem l'ovella, trobarem una mica més sec, trobarem un toc una mica més intens. Fins i tot, al final, un toquet àcid, picant, però que ens donarà molt de joc. Següent formatge, que no m'equivoqui, per això vaig mirant la xuleta. Vosaltres també aneu mirant la xuleta i aneu encetant els formatges. Roig del Montsec. Fixeu-vos, aquest que és més vermell, teniu tota aquesta pell vermella, superxula, formatge també, que en boca us retorna cremositat, en aroma notareu aquest aroma del pebre vermell i a més després en boca també el notareu bastant. Un formatge per anar picant, per acompanyar amb el que vulgueu, però que noteu la cabra, noteu també la seva intensitat. Aquí ens n'anem, Artesa de Segre. Següent formatge, un altre de català, un també, que a més el tenia aquí al davant i l'anava olorant tota l'estona, l'Olost amb ratafia. Aquí ens anem al Lluçanès i aquests companys de la formatgeria de Reixagol que han fet és rentar la pell amb ratafia. Ratafia, sabeu, el licor de nous, de nous verdes, que ens donarà aquest aroma entre mig dolcenc, mig àcid, molt herbaci, un toc floral fins i tot. Després en boca és un formatge que és de llet crua de vaca, per tant notarem la vaca i també notarem aquesta intensitat que li pot donar, li aporta la ratafia, un toc molt especial, molt fi i molt elegant. Tres formatges blaus diferents serien els tres formatges per finalitzar. Aquest primer, que l'agafo que no se'm desmunti, el Fromme d'Anvers, una altra de les nostres novetats dels afinadors de Mons. Aquest és un Fromme d'Anvers, que si el coneixeu, diguéssim el que treballem, també excel·lent. Aquest té un toc especial, sobretot quan ens aproximem a la pell. Trobarem intensitat, el seu aroma, el seu gust ens omple la boca. Fromme d'Anvers probablement és un dels formatges blaus més antics de França. És un formatge tradicional, tovet, d'acord, i que se'ns fon en boca, i aquest toc blau no extremadament fort. Següent formatge, blau de búfala, el teniu aquí, aquest que trobeu una miqueta més duret, aquest una mica més dur de la selecció, també teniu aquest blau. L'aroma veureu que és diferent, és una cosa que li aporta la llet de búfala, que la llet de búfala és bastant equilibrada. Aquí, alerta, aquells que patiu per la lactosa, aquest formatge no en té perquè és de llet de búfala. Un formatge català, d'acord, s'elabora a Sant Salvador de Guardiola, i és un formatge que en boca el trobareu potser al principi un xic salat, trobareu una intensitat, però que després passarà molt bé, una intensitat mitjana. I per últim, ens quedem, tornem a Palau d'Anglesola, el blau del Net, un clàssic entre clàssics, de fet, dels blaus catalans. Aquí ens anem a un formatge d'ovella, i l'aroma ens recordarà a un altre famós formatge d'ovella francès, el Roquefort, però aquest és el nostre estil, no té un excés de blau, sinó que ens donarà un excés de, entendrem, el toc de cremositat, un toc mantecós i molt gustós en boca. Tres blaus que no ens distorsionaran, que són perfectament combinables en altres coses i que a més, de fet, podeu jugar amb el seu ordre, perquè tots aporten una cosa diferent. Aquells que veieu que els blaus són massa forts, aquests són un exemple genial per adonar-vos que teniu també un blau per vosaltres. I aquells que us agradin una mica més forts, ja veureu que també els disfrutareu si els combineu molt bé. Doncs aquesta és la selecció especial número 24 que ja teniu a la venda i que estarà a la venda durant aquesta setmana fins a finalitzar existències a la nostra botiga online. Recordeu, qualsevol informació, qualsevol altra cosa més, no dudeu en contactar-nos. Teniu també la resta de seleccions que teniu setmanalment i que segur que farà les delícies de tothom en aquests dies difícils. Moltes gràcies i que ho disfruteu.